l'acte que avui resem és que l'esquiven penalista al camp. I si ho veiem, ho veiem. Hola? I, bueno, sempre que esteu sempre benvinguts aquí a l'Altes del Mora. Sí, bueno, no, només matitzar que per aquest 11 de setembre i bueno, posar molt en valor no, que davant de les, del context en què estem, l'esquerra independentista del camp doncs, hem fet com una passa endavant per organitzar-nos millor i aprofitàvem aquest 11 de setembre, que al final sempre ens ajuda com a principi de curs polític, entre cometes, perquè acaba coincidint molt tot, doncs, per rearmar-nos, reorganitzar-nos, esmolar les eines, com li vulguem dir, i abans de la manifestació de l'11 de setembre, doncs, currar-nos un cicle de xerrades per analitzar la conjuntura en els diversos temes que ens afecten, també per fer una mica de perspectiva o fins i tot per fer una mica de formació doncs, de les militants o de les persones doncs, que són afins al moviment o amb totes aquestes persones que ens organitzem el dia a dia doncs, per aquest objectiu final que algun dia aconseguirem. Sí. Llavors, ahir va haver una xerrada sobre el català, avui és una xerrada sobre ecologisme, defensa del territori, lluites del territori. Demà hi haurà una xerrada a Creixell sobre antifeixisme i divendres una xerrada a Tarragona que li hem ficat del front de la guerra a la nevera, una mica doncs, per analitzar sociopolíticament a nivell internacional, a nivell de la troika, com això es tradueix amb les crisis materials del dia a dia de nosaltres, de les veïnes, i una miqueta com tot aquest reguitzell entre guerres, crisis econòmiques, etc. No? Per fer tota aquesta perspectiva. Dissabte fem un acte polític central que venen portaveus de les diverses organitzacions, que li donarem tota la profunditat, no? O sigui, aquesta setmana hem de fer coses més sectorials. Dissabte intentarem fer, doncs, parlar més de la proposta de l'esquerra independentista, d'on venim, cap on anem, quins deures tenim, etc etc. I acabarem amb un vermut per la marató antirepressiva, que bueno, ja sabeu que tenim alerta solidària a tants fronts que necessitem fer una mica de calaix perquè no hi ha polítics, bueno, no hi ha repressions de primera ni de segona, sinó que bueno, sí que n'hi ha, malauradament, i per tant hem d'engreixar aquestes caixes de solidaritat. I el diumenge doncs, hi ha tota una jornada, que no m'allargo més, hi ha un cartell amb activitats del matí, un dinar al migdia a Tarragona i a Reus, i a la tarda la manifestació, que volem que també sigui una miqueta combativa. No m'allargo, doncs parlarà el David i l'Eloi, una mica més situant com diferent, un parell de lluites concretes que s'expressen i que tenen molta relació amb la crisi ecològica, si és que se li pot dir crisi, i també doncs, molt en el nostre entorn, des de dues vessants diferents. El David és de Salou i l'Eloi aquí el coneixeu, de Vilaseca i de Carles. Jo soc del Baix Camp, estic militant a la CUP de la Selva del Camp i també endavant Baix Camp. Vale, perfecte. Doncs bé, quan em van dir si volia participar d'aquest acte, doncs i tenia clar el tema que podia parlar, no? Vull dir, el tema de defensa del territori i Salou, ara mateix tenim una lluita bastant important ahir al municipi, que és el tema de la via del tren. I que s'ha fet i que es farà amb el que és la via del tren i que hi havia. Si us poso una mica en context, vull dir, des que jo soc petit i he sentit sempre amb pare i gent de Salou, la via era una reivindicació històrica que havia de marxar del mig del poble, perquè al final cada estiu hi havia un o dos accidents mortals, ja fos en trens d'alta velocitat o regionals. A l'estiu, el sector turístic com Salou era un problema bastant de mobilitat, a l'hora que cada mitja hora estaven al poble en dos i no podies un lloc a l'altre. I sempre era una reivindicació històrica el fet que les vies marxessin de Salou. Què va passar, però? Què va passar que ens van treure el tren, però no les vies. I Salou va quedar sense trens i tenim les vies al mig encara, no? He estat buscant també el número de passatgers que passaven per la estació de Salou. He trobat dades des del 2006 fins al 2014, més o menys, i la mitja de passatgers per any eren d'uns 600.000 passatgers a l'any. Estem parlant d'una estació que des del 2006 més o menys ha estat sempre entre les 30 metres d'Espanya. És una estació que era molt potent i que traia molt de turisme que venia a Salou amb tren.
Clar, Salou, a part dels trens de mitja distància, també paraven Talgos, Aves, hi havia trens de llarga distància que passaven i paraven per Salou. De cop i volta, després de molts rumors, de la via a fora, els trens operaran, el 13 de gener del 2020 desapareixen els trens de Salou, la via es queda allí i Salou per connexió ferroviària. Perdem connexió ferroviària amb el sud, és a dir, no pots anar a Cambrils amb tren a Salou ara mateix, no hi ha via per anar a Cambrils. Els únics trens que tenim són la estació de PortAventura, que van a Tarragona, i si anem a Tarragona hi ha connexió directa, hi ha 5 o 6 trens al dia que van i tornen, però si vols a Barcelona has de fer parada a Tarragona. O sigui, crec que hi ha 3 trens diaris de PortAventura a Barcelona. La resta has d'anar a Tarragona, baixar i esperar que tingui un tren que t'aporti fins a Barcelona. Clar, la connexió de Salou ha perdut tots aquests trens, ens ha guanyat Vilaseca, perquè la línia està d'allò per Vilaseca, i tot això és fruit d'una mala planificació, perquè vaig a Cambrils, abans el mateix, entre la via del mig del poble, però no ha perdut connexió. Tens tots els trens cap al nord i cap al sud, igual que tenia abans. Estem parlant d'una població barra ciutat que es considera la capital de la Costa Daurada, com és Salou, i no té, la gent no pot arribar a tren a la ciutat. Al final, el tren era una manera molt sostenible, molt que arribaves al mig del poble, no? Turistes podien arribar a l'aeroport de Barcelona o a Barcelona Sants i podien arribar fins al mig de Salou. Ara això és inviable. Ara o venen en transport privat o han de baixar o a Vilaseca o a PortAventura i anar fins al mig de Salou. Ja en 2013, o sigui, el 13 de gener del 2020, l'Associació per a la Promoció del Transport Públic i la Plataforma per a la Defensa del Ferrocarril Públic de Qualitat ja van dir que això era un error. Ja van dir que treure les vies de Salou era un error i que a sobre no estava pressupostat com s'havien de treure aquelles vies. És a dir, no hi havia cap pressupost, ho traiem i ja ens apanyarem. Això es queda aquí i algú se'n farà càrrec. De moment encara no s'ha fet càrrec ningú. Ha passat 2 anys i encara estan les vies aturades. Aquesta associació, aquesta plataforma, ja el 2018, ja el 2018, o sigui, 2 anys abans, quasi 3 anys abans, ja van fer una queixa al Centre de Greuges de Catalunya dient que era la primera vegada en democràcia on s'estava traient vies del tren de mitja distància. Val? Vull dir, imagineu-vos la situació històrica, que no s'havien tret mai vies dels mantenets dies des de la dictadura i s'estava traient a Salou, que creiem que era un lloc on havia dormit. Llavors, des d'aquell moment, tot han sigut com pedaços de coses, informacions que han anat voltant alrededor del que passaria amb aquelles vies. Coses que han passat. L'Ajuntament de Salou, per habilitar el pas de persones i cotxes, ha fet 6 passos de formigó per llocs on passava abans la via i això ha costat 80.000 euros. 80.000 euros que els van posar al gener, això es va fer al gener, i la idea és que ara al setembre comencen les obres de desmantellament. Se suposa que han de començar les obres al setembre, eh? Vull dir, que ens han gastat 80.000 euros i fer una cosa que ha durat 7 mesos, o 9 mesos. Val? Que ha sigut útil, però que ha sigut molts diners per el que ha servit. Seguim. Clar, parlàvem dels turistes, no? Dels turistes i Salou. Però Salou també hi ha gent que utilitzava el transport públic per anar-se a treballar, per anar-se a estudiar, que realment són qui més ha pagat aquest desmantellament. Per què? Què està passant? Un jove o una jove de Salou que estudia a Barcelona, per exemple, a la universitat, ara mateix no pot anar a transport públic a la universitat. Per què? Mireu, ha d'agafar el tren a Vilaseca, sí o sí? Perquè és el que té més a prop, o Tarragona, però el més a prop és Vilaseca. A Vilaseca els trens, per a les hores, a les 5.41, a les 6.43, a les 6.53 i a les 7.10. El primer bus que surt de Salou a Vilaseca surt a les 6.40 i arriba d'aquí a les 7. Per tant, els 3 primers ja no els agafes. I l'últim, per un pelos. Sí. Saps? Perquè arriba a les 7.05 i arriba a la Guàrdia Civil i és a la presentació del tren, que és que acabes tot a Vilaseca. Llavors, què passa? Que al final han de ser els pares i les mares o qui sigui que puguis aquest estudiant fins a Vilaseca en cotxe perquè puguin agafar el tren.
És a dir, estem perdent autonomia de la gent jove que se puguin estudiar fora. O a treballar, eh? Vull dir, estudiar perquè és un cas que es veu bastant, bastant clar. Jo tinc amics i amics que se van a l'Universitat de Barcelona, no poden anar. S'han de fer les mil i una, o pujar a Vilaseca, deixar el cotxe aparcat, deixar el cotxe a Barcelona, torna, deixar el cotxe a torna a baixar. Val? O sigui, estem perdent qualitat. Clar, estem intentant, no? Que sigui un turisme sostenible, un turisme de qualitat, no? Ens posem a Salou l'excurs de qualitat, l'excurs de familiar, i no estem a gustar per això, vull dir, estem perdent tot això que teníem, eh? A sobre, la... Bueno, és que a Salou sí que hi ha estació de tren, te poden dir. Ah, sí que la tenim, està a Port Aventura, si se posa a Salou, Port Aventura, si no la tenen ara mateix, està lluny del centre de la, del poble. Ara, mira, perquè el dia s'allarga, però a l'hivern, un dia vam anar a trucar, vine a buscar l'estació, era a les 6 de la tarda, i era fosc, no hi havia ni una llum, allí també d'aquí té nas de deixar el cotxe tot el dia aparcat allí, perquè és un descampat, és un descampat asfaltat, però no passa ningú per allí, és complicat. Qui està tenint benefici d'aquesta situació? Bueno, hi ha una empresa d'autobusos, des d'Oplana, que té un servei diari, bueno, diari, fa molts viatges al dia, des de l'antiga estació de tren de Salou fins a l'estació de la Port Aventura. Un autobús molt gran que sempre va pujar. Ningú agafa aquí autobús, jo sobre de pagar per agafar autobús, i t'agafa de l'estació, de port, de l'estació de Port Aventura, i si vols t'ho torna a deixar. Clar, això la gent doncs, ho fa caminant o el porta algú, algun conegut, fins allí. I, però clar, ells van cobrant aquells diners d'aquesta concessió que han guanyat, eh? Això també a l'estiu que està provocant. Aquest estiu surt el primer estiu potent, diguéssim, sense estació, perquè això va ser el 2020, doncs, crisi, 2021, ara sí, mascareta, 2022 ja, estiu, primer estiu sense la via de Salou. Que la gent continua venint igual, perquè la gent ve amb transport privat. Què implica això? Molts cotxes. Què implica això? No hi ha aparcament. Què implica això? La gent aparca on pot. Què implica això? Queixes dels veïns, que li aparquen als jardins, que li aparquen als parcs davant de casa, però és que no hi ha una altra solució, perquè si la gent vol venir a Salou, no hi ha altra manera d'aparcar. Per tant, estem carregant tot aquell turisme que venia en transport públic, ara mateix no existeix. Vale, a part de tot això, bueno, ara s'han tret el tren, queden unes vies allí i queda un espai i la mar de gran. Clar, estem comptant que des de la frontera amb Cambrils, que és on està el càmping Sant Cugat, que bueno, si ho coneixeu, fins on està l'hotel Regina, que és diguéssim l'altre punt d'allà, hi ha 2 quilòmetres d'avinguda, de via, que es pot fer avinguda. I ara és on aquí s'ha inventat la paraula del eix cívic. Eix cívic, bueno. Eix cívic, això és molt bonic, és una reivindicació de la gent dels barris que tornen a la via, de tota la vida, que se'ls va dir que quan les filles marxessin, si algun dia marxaven, allò es posaria de color verd i seria tot parcs i jardins i seria tot molt bonic. Us posaré un vídeo. L'Ajuntament ha organitzat unes trobades amb la gent del municipi, val? No, està el cable, que no podem més. Bueno, gràcies. Està ballant de què? Sí. L'Ajuntament ha fet unes reunions amb la gent del poble perquè la gent del poble digui què vol en aquell cívic. A la segona reunió, l'Ajuntament ja va aparèixer amb aquest vídeo. Val? És a dir, ja... La Junta Popular va ser escat, va durar un dia. Saps? Dura molt, eh? Fos una mica. Bueno, això és la Torre Vella, no sé si la coneixeu, la Torre Vella. Bueno, què passa? Bueno, espera, us suposo i d'això us l'anem parant perquè ho aneu veient. El que representava que havien de ser zones verdes, aquí ja surten amb edificis. O sigui, és a dir, el tram de el que és la via, entre un edifici d'un costat de la via i l'altre costat de la via, hi ha uns 40 metres de separació, 50 metres en alguns llocs, l'Ajuntament ja posa edificis. Ja no hi ha zones verdes. I si veieu el terra, tampoc és de color verd. Igual que el castell, no? El mateix es fa amb el castell. Tot això que esteu veient és aquesta zona verda que s'havia de crear i que l'únic que estan posant són edificis. Això és l'antiga estació del Carrelet, aquí és on estan les vies del tren ara mateix. Aquí és on se suposa, segons aquest edifici,
que ha d'anar el tram, el tramcamp, però el tramcamp que parlem després també, que també... Tot això, aquí darrere són edificis nous, que no estan... O sigui, que no tenien contemplat, no existeixen. El vídeo, que dura 5 minuts, és molt bonic, vull dir, a veure, ha estat un diner amb aquest vídeo espectacular, puc avançar, però és... Es torna el mateix, oh, és bonic. No hi ha d'haver. No hi ha d'haver, sí, perquè passa també a sobre. Vale, si us veu, us el deixo i vaig parlant. En aquest projecte es plantegen 16 edificis de pisos al mig de Salou, saturant un espai que ara ja està molt saturat d'edificis, doncs encara volen saturar-lo una miqueta més. A veure, no ens enganyem, fer parcs no dona duros, no dona diners. A mi, fer 16 edificis pot donar molts diners d'Ajuntament. Val, què ha passat? Des del primer dia que van dir que volien els edificis, la gent dels barres, que tota la vista havia promès que allà anirien zones verdes, doncs ha començat a pancartar les seves terrasses, edificis no, volem zones verdes, no sé què, no sé quantos. Fins a tal punt que s'han començat a recollir signatures, no?, des de diferents associacions de veïns, s'han fet manifestacions, ara el 9 d'agost va haver-hi el pregó de Festa Major d'Estiu de Salou i van anar molts veïns amb pancartes i cada cop que obria la boca l'alcalde el xiulava i l'intentaven. Van aparèixer la Brimo, perquè eren veïns de Salou molt perillosos que anaven a dir-li a l'alcalde. I tot això va derivar que també, abans d'aquest acte de pregó, hi havia d'haver una reunió entre les associacions de veïns i l'alcalde, i l'alcalde Tomor la va anul·lar perquè va veure que no seria a favor seu i llavors no va voler fer això. Val, això ha valorat que val 14 milions d'euros fer això, sense els edificis, o sigui, només arreglar el que és les vies. Val, aquests 14 milions d'euros, que no sap molt bé qui es pagarà, l'únic que diuen que les obres començaran en 2025 i acabaran en 2027. Clar, l'Ajuntament vol fer pisos per tindre ingressos per poder pagar aquests 14 milions que, segons ells, l'Ajuntament diu que això ho ha pagat la Generalitat. Bueno, al final ho vam pagar nosaltres, vull dir que igual no s'ho tenen més, Vale, un segon, que us poso aquí una altra cosa. Vale, aquí es veu tot el que és el tram este que ha d'ocupar des del camp de Sant Gulí, no?, fins a la subida de l'estat de Regina. Aquí, o el mateix. Aquí, segons els que ells, perquè us anem planteja, hi ha 64.000 metres quadrats públics, seran 56.000, i aquests 8.741 seran el que serà dedicat a pisos. Vale? Són aquests edificis que estan posant, que dèiem abans del vídeo, aquí, perdó. Del total edificat, dels 32.000 metres quadrats, 28.000 són per pisos. I els altres 4.000 residuals són per activitats. Pues, algun centre cívic o coses d'aquestes que per a vegades, no? I dels habitatges, 306 habitatges, i això, molt bé, jo crec que és molt més, i sí que diu que hi ha un habitatge protegit, Vale, aquí veieu. Vale. Aquí hi ha una altra imatge, que és que a sota de les vies volen fer un pàrquing. Un pàrquing de 1.000 places. Vale? 700 places a prop dels veïns que es queixen, vale? Perquè deixen de queixar-se, i 300 a un altre lloc. El problema és que a Salou sempre que s'ha fet un forat en aquella zona ha acabat inundat aquell forat. Perquè aquesta part de Salou estava sota el nivell del mar. Per tant, jo no sé com volen fer un pàrquing de 1.000 places. Que sobre, estem parlant que això està saturat de vehicles a l'estiu i sobre volem posar un pàrquing de 1.000 places. Per tant, que aquests 1.000 cotxes en algun moment hauran de sortir del pàrquing. Val? És una lògica tot espectacular. Això del pàrquing és bastant nou, és del 18 d'agost. Això estava plantejat aquelles imatges, però el número exacte van dir el 18 d'agost. Perquè el 9 de juny, poso dos dates, el 9 de juny, després d'haver que això era com una amalgama de coses que no tenia cap sentit i tot el partit de l'oposició es va posar en contra del projecte, es van paralitzar de manera temporal l'edificació dels edificis. Val? No de la resta, no, la urbanització, ordenació, no. Es va parar el dels edificis, de manera temporal. Recordem que d'aquí menys de 10 mesos hi ha eleccions municipals. Vull dir, no ens enganyem que això ja veurem si es para o no es para.
El tema dels pàrquings, clar, i d'altra banda hi ha propostes que es poden fer aquí, no? Perquè, vull dir, vale, estem en contra d'això, però què proposem, no? Ara, una de les opcions que vull abans era el tramcamp, no? Que seria una bona manera d'aprofitar aquestes vies que estan posades a Salou. Doncs la Cal de Salou no està a favor del tramcamp. No el vol. Perquè té catenàries i no vol catenàries per dintre del poble, perquè sigui un impediment... No. Vale. Una de les idees que més sobre la taula, que és tota aquesta via del tren que s'ha de treure des de Miami, Hospitalet, fins a Salou, seria perfecte fer una via verda. Val? Vull dir, la gent va, anem a fer la via verda, anem a Horta Sant Joan, anem a fer la... Doncs aquí la podríem fer, la via verda. Vull dir, i més si una via verda, que seria perfecta, perquè és totalment plana, vull dir, uniria un munt de pobles que tenen molt de volum de gent, que parlen de Salou, Cambrils, Hospitalet, Miami, val? Seria un lloc perfecte per fer esport, seria un lloc. Llavors sí que estaria important turisme de qualitat, turisme familiar, turisme esportiu, perquè això ho podies potenciar de moltes altres maneres, d'aquesta via verda. Seria una bona manera d'unir tots aquests pobles, no? I seguir en aquest eix que teníem abans la via del tren. L'explicació més o menys era aquesta. No sé si algú té alguna pregunta, si algú ha sentit alguna cosa que pugui comentar. La veritat que Salou està movent molt la gent, perquè això no agrada, perquè es veu que això és l'obra faraònica que vol fer l'alcalde abans de deixar de ser alcalde, i diguem-ho així. Llavors, el que això sigui sí o sí, es faci com ell diu. Però està veient que està molta gent en contra i que com aquests se queixen d'això, doncs trec aquesta part i els dono un aparcament. Aquests se queixen d'això, doncs ho trec i doncs no sé què. I que va improvisant sobre la marxa sobre el que la gent li va dient que no vol. Llavors, clar, un projecte tan gran que valdrà tants milions d'euros, creiem que no pot ser una... Ara vull que faci així, ara vull que sigui així. Vull dir, ha de ser una cosa estudiada i consensuada amb la població. Que, com us dic, el segon dia de reunions populars per decidir-ho ja van aparèixer amb el vídeo de com quedaria. Per tant, tampoc tenen interès que la gent digui com volen que sigui. Però volen fer-ho com ells volen. Pregunto jo el tram com se digui. Sí. El tramvia. Sí. A Barcelona no em sona que porti catenàries. Un dels cops que va parlar l'alcalde va dir que ell no ho volia perquè portava catenàries. I allà ell se li ha posat el mig del cap, que això va així, i està com obcecao en fer-ho així. No porta catenàries en alguns trams, a Barcelona sí que a Diagonal, això sí que em porta, m'assembla. Perdó? No el tinc vist tot, però sé que hi ha alguns llocs que no. No, i vull dir, i que seria una solució, i a més si al final s'acaba desenvolupant com el projecte últim que jo vaig llegir, no?, que durava molts anys, però... Estem parlant de turisme, dic turisme, transport sostenible, sí. No? De qualitat, públic, i no fer que tot vinguin cotxes al final del municipi. I que al final la via està posada, sí. Saps? I que al final la gent que de Salou que vulgui anar a Cambrils tingui l'opció que no pugui anar a Cambrils. Vale, perquè ara mateix només hi ha una opció, que és el bus. Sí. I el bus va com va, a l'estiu, i ple, i molta calor. Vale? Per tant, seria una molt bona opció. Però sembla que no agrada aquesta opció. I a la resta dels municipis no té una aposta per un transport públic per la zona metropolitana? Perquè tot això que dius, o sigui, al final han tret el transport públic i han deixat la gent sense solució. O sigui, per molt que no passi que vulguin donar, o sigui, la gent que necessita transport públic segueix sense tenir-lo. Perquè no ho toqui una solució un tren. No? Sí. Llavors jo pregunto, tota la resta dels municipis no s'està movent per tindre una zona metropolitana? Però el problema és que l'únic municipi que ha perdut tot el transport públic de tren és Salou. Sí, jo sé que s'ha carregat Salou, però Salou i Vilaseca, Cambrils, on aquesta gent no haurien de tindre una circulació entre municipis? Sí, vull dir, Vilaseca, per exemple, ha fet el bus gratuït aquest que teniu, que anava d'un lloc a l'altre, potser no l'utilitza molta gent, però és una opció que un poble molt desgregat com Vilaseca pugui la gent d'un lloc a l'altre. Això Salou ni es planteja, ni sobre gratis, eh? Gratis. Però sí, jo trobo que hauria de ser la clau que el camp ja queda targeta que et fas, no? I pots anar, però no és, com dius tu, una àrea metropolitana de mobilitat. Però és que ara mateix jo crec que la solució amb això del tramcamp aquest que està... Sí que podria ser una solució això al transport, perquè al final una persona de Salou se'n pot anar fins a Sant Pere i Sant Pau sense baixar del mateix vehicle.
Val? I això mateix és impossible. Tu ara parles amb Sant Pau, per exemple, has d'anar a Tarragona, agafa un autobús, canviar-te. Vull dir, sí, és una solució, però ara quan té la solució? Que jo no crec que sigui una solució de 2-3 anys. Jo crec recordar que en un diari o algo van fer una reunió tots els alcaldes afectats o de Miami, o de Montroig, diguem-ne, de Cambrils, d'Hospitalet, i estaven parlant de fer el tren camp, això, Hospitalet, hasta Vilaseca, diguem-ne. Sí, no, i continua. Però si l'únic que es deu posar deu ser de sol. És desenvolupament general de la via. Arribes a l'aeroport de Reus, arribes a Tarragona, arribes a tot arreu. Però vols dir també se posa de Salou. Sí, ara mateix sí. Ara mateix sí, perquè no li deu interessar, perquè això no li deu sortir més rentable, això que no pot ser més rentable. Que t'escrivin. Per mi ja està, si ningú té cap pregunta més, doncs... I si no ho fem al final, perquè vale, jo crec que perfecte. Hi ha moltes coses que tinc d'estudiar i contra vale. Que tenen molta relació i que m'acaba ella, no? I això a nivell de camp, què tal? Vale. Crec que hi ha moltes coses que podem fer amb un sol obvi al final. Aquí. Vale. Bueno, jo soc l'Eloi, soc militant d'aquí del nucli de suport de Vilaseca. També estic dintre del grup de treball de turisme, perquè bueno, dins del grup hi ha diversos grups de treball en què ens especialitzem en alguna matèria i jo estic de turisme des de fa un parell d'anys i també vinc aquí en part com a portaveu de la plataforma Aturem Hard Rock. I aleshores faré una miqueta una anàlisi, primer començarem una anàlisi bastant general sobre el model turístic que tenim aquí, sobretot al camp i Costa Daurada i sobretot al municipi de Vilaseca i Salou, que són aquí presents. I després d'aquesta anàlisi una miqueta més general aniré fent més petitet fins a acabar una miqueta amb el tema de Hard Rock, que molts d'aquí ja el coneixeu i hem parlat diverses vegades, però igualment farem un repàs una miqueta de sobre, perquè avui també estem de celebració i fem 10 anys des que es va anunciar aquest projecte que al principi tenia per sol de vol el senyor Tormàs el 7 de setembre del 2012 el va anunciar. Aleshores, bueno, potser haurem de bufar les espelmes. No? Quan parlem de turisme, el primer que hem de tenir molt clar és a què ens referim com a turisme. No? La paraula turisme, així a nivell anecdòtic, ve de la paraula Grand Tour, que era una ruta que feien els grans aristòcrates, sobretot del nord d'Europa, i que feien com per descobrir món i per acabar les seves formacions. I aleshores, a partir d'aquí, és quan les primeres persones comencen a sortir de casa seva per anar a altres llocs a residir-hi durant un temps, per muntar-hi durant un temps, i després tornaven una altra vegada a casa seva. A poc a poc van avançant la societat i aleshores, just després de la Segona Guerra Mundial, quan els països d'Europa i bueno, en general tot el món comença a haver-hi un desenvolupament molt gran i molt llarg, és quan aleshores la classe treballadora comença a tenir uns petits excedents d'allò que guanyaven els llocs on treballaven, comencen a tenir uns petits excedents que els utilitzen per sortir de casa seva, anar a un altre lloc, passar-hi uns dies i tornar-hi a casa seva. Aleshores, el turisme ara mateix el podríem definir com aquella activitat que fan qualsevol persona que consisteix en sortir de la teva residència per noctar en un altre lloc i tornar a la teva residència. Aleshores, seria com el turisme així que tenim una miqueta entès. Aquí als Països Catalans, juntament, bueno, estàvem a l'època del franquisme i als anys 60 és quan es comença a desenvolupar aquest turisme. Després de la Segona Guerra Mundial, aquí teníem la dictadura franquista i aleshores el creixement econòmic era gairebé nul. A partir dels anys 60 comença a haver-hi una petita obertura, sobretot des que Franco comença a fer alguns pactes amb els americans per portar-hi bases aquí i aleshores comença aquell període una miqueta d'obertura de la dictadura i aleshores és quan altres persones, sobretot d'Anglaterra, Alemanya, de nord d'Europa i americans, comencen a venir a Espanya per passar-hi uns dies abans de tornar a casa seva. Aquí a Catalunya i bueno, a tots els països catalans, Catalunya, València, Balears, tenim les característiques que convidaven molt al turisme. A part de que teníem unes bones platges, teníem un bon clima, una bona temperatura, els preus eren molt baixos, ja que dintre de la dictadura franquista
majoria de gent era molt, el nivell de pauperisme era molt gran, i aleshores qualsevol persona que vingués de fora amb pocs diners podia abarcar fent moltíssimes activitats. I aleshores és quan a Catalunya comença a desenvolupar-se aquest, aquest model turístic, que és el que és, bàsicament és el que hem anat arreplegant. Després de l'any 68, amb la caiguda del règim franquista, qui puja al poder, com bé sabeu, no va ser un acte revolucionari que va trencar absolutament i que va haver-hi un canvi absolut, sinó que simplement va ser com la continuïtat una miqueta emmascarada, i per tant la política econòmica que desenvolupaven a Catalunya va ser exactament la mateixa. Una política basada en el creixement continuat d'oferta i demanda, i com a més turisme encara millor, ja que era una font d'ingressos bastant barata d'assumir. A poc a poc ens hem anat desenvolupant i després arribem ja, amb el trasllat de feia una miqueta un salt d'uns 30 anys, 40 anys, i aleshores arribem ja cap a més o menys l'època actual. Actualment a Catalunya, després d'aquesta política econòmica que s'ha anat desenvolupant, de seguir augmentant més oferta de turisme, quan més barat o millor, quan més persones millor, quan més pernoctacions facin millor, cada vegada més, fins que les últimes dades que tenim, que és més o menys el 2019, Catalunya rebia 48 milions de turistes anualment. És una dada realment gran. D'estrangers sí que teníem 19 milions que venien de turistes estrangers i després 8 milions que venien d'excursionistes estrangers. Excursionistes estrangers és un tema que ara també està molt de moda, sobretot a Tarragona, amb els creueristes, que són aquests que no pernocten al teu lloc de... o sigui, no pernocten aquí, sinó que venen, passen el dia i se'n van, fan una excursió. D'aquests, a Catalunya, el 2019, teníem 8 milions i mig de persones que anualment venien, passaven un dia i se n'anaven. I després de turisme nacional teníem aproximadament 20 milions de persones que rebíem a Catalunya. En el context dels Països Catalans arribem a xifres totalment astronòmiques en què gairebé rebíem 100 milions de turistes anualment, entre els que són de, els que fan turisme dins de la península Ibèrica o els que venen d'altres països. Són xifres realment molt alarmants. Si comencem a mirar i enfocar una miqueta més, a veure una miqueta més petitet, tenim que a Catalunya, per exemple, el 2009, teníem que venien 6 visitants per cada habitant. És a dir, per cada un de nosaltres que estàvem aquí, venien 6 persones només de turistes. Aleshores, si feu una miqueta càlcul ràpids, penseu, jo a casa meva, per exemple, som 4 a la família, i aleshores anualment hauríem d'acollir a 24 persones. Penseu que la mitjana és d'una setmana, més o menys, de pernoctacions. Per tant, imagineu-vos si vinguessin, o sigui, gairebé cada tindríem 24 setmanes, que algú tindríem allí, que venia aquí només a passar el dia i paella, fiesta i coses així. Aleshores, si fem números, comencen a sortir coses realment alarmants. Per què realment no ho notem així? Perquè a poc a poc s'han anat desenvolupant unes gairebé fàbriques, diguem-ne, de turistes. Aquests mitjans de producció que els hi podem dir, realment mitjans de producció, els hotels, grans hotels que tenim aquí a la costa de Tarragona, a la costa de Vilaseca, a la costa de Salou, tots aquests grans hotels són infraestructures gegantines amb uns consums i unes necessitats molt grans només per acollir a persones que venen aquí de turisme. Perquè si mirem també les dades, veiem que el 85% de persones de turistes que venen és per motius d'oci. O sigui que realment és una xifra bastant elevada. Quan veiem una miqueta a més nivell macro tot el que aporten aquests turistes, ja diuen, no, és que els turistes aporten moltíssima riquesa, és que el turisme és el que ens està salvant, és que municipis que es dediquen literalment al monocultiu turístic, com podria ser Salou o Vilaseca, no, Barri de la Pineda de Vilaseca, veiem que a nivell de Catalunya el 12% del PIB ve a través del turisme i el 14% dels llocs de feina estan ocupats per persones que es dediquen al turisme directament. Quan parlem directament, parlem de persones que, doncs, cambrers d'hotel, els que
treballen directament als hotels, els que treballen directament al transport de turistes. Ja no parlem ni de les persones que, bueno, per exemple, un conductor d'autobús que porta gent així en general, també, realment, en bona part, aquí a Vilaseca, per exemple, l'estiu, està fent servei al turisme, però aquests no els incloem. Aleshores veiem que són xifres realment molt grans. El turisme realment ara mateix és un dels focus que ens està empobrint més. Podríem pensar que amb aquestes dades dius, ostres, és que realment el turisme ens porta moltíssim, 12% del PIB, això et pot dir. Quan comencem a mirar a un nivell molt més gran, veiem que el sector turístic i el model de turisme que tenim actualment, l'únic que ha fet ha sigut empobrir els llocs que més turistificats estan. Si comencem a comparar rendes, per exemple, dels municipis de Vilaseca i Salou, des de l'any, per exemple, 2005 fins a l'any 2019, el nivell de turistes ha pujat exponencialment a nivell de places ofertades, a nivell del que venen, a nivell de pernoctacions, també, pernoctacions és una moja de nits que passen, ha augmentat moltíssim, però en canvi la renda familiar disponible bruta ha baixat en comparació amb la resta de municipis del camp que potser no tenen una turistificació tan gran. Aleshores, aquí, tot i que allò que diuen els estadistes, i això a la universitat ho dirien, que és correlació no implica causalitat, no? És a dir, que hi hagi relació no vol dir que sigui una causa directa. Vale. Aleshores, anem a analitzar una miqueta més si realment és una causa directa o no. Quan comencem a mirar sobretot quins llocs de feina, no? Si veiem 14% dels llocs de treball que, de tota Catalunya estan dedicats al turisme, si comencem a analitzar poquet a poquet, veiem que precisament els salaris més baixos i que són gairebé 5.000 euros anuals més baixos que la mitjana de Catalunya són aquells llocs de feina que precisament està ocupant el turisme. És a dir, les persones que es dediquen a servir menjars al turisme, les persones que es dediquen a netejar, o sigui, capreres d'hotel, les persones que es dediquen directament a donar un servei al turista tenen els sous més baixos de tota l'escala de persones que es dediquen al turisme. Realment, després, aquestes dades sempre la Generalitat les amaga una miqueta i veiem que, clar, el que fa pujar la mitjana del sector turístic és persones que es dediquen, per exemple, xofer de limusines. Clar, aleshores aquesta persona potser cobra moltíssim i es fa que la mitja pugi. Però la gran majoria de treballadores que tenim actualment a Catalunya que es dediquen al sector turístic tenen els sous molt més baixos que la mitjana de Catalunya. Si comencem a analitzar també una miqueta, no només a nivell de llocs de feina o a nivell de riquesa més palpable, quines són les conseqüències del model turístic que tenim actualment, comencem a treure molts caps que realment veiem enfocades moltes problemàtiques que tenim actualment. Una d'elles podria ser contaminació acústica, sobrecàrrega de cotxes, sobrecàrrega de transport públic en aquells llocs on hi ha més turistificació. A nivell mediambiental, els turistes, quan parlem de turisme sostenible, turisme ecològic o turisme familiar, és com, bueno, anem a mirar, per cada turista, un turista ecològic no existeix, un turista sostenible no existeix. Un turista ve aquí i de mitjana consumirà més aigua que qualsevol dels habitants que estem aquí, perquè quan estàs de vacances no tens una consciència de que, bueno, si gasto l'aigua o no la gasto. Qualsevol turista que vingui aquí necessitarà menjar. Qualsevol turista que vingui cap aquí necessitarà electricitat, necessitarà gas, necessitarà serveis, no només serveis a nivell de subministraments. Necessitarà, si algun dia algun que estigui per Salou i entra una pàjara mentre s'està fotent una sangria, necessitarà anar a un camp, a un hospital, a un lloc que la tingui, no? Sanitàriament. Aleshores, veiem que allò del turisme ecològic, turisme sostenible, és gairebé una antítesi. Perquè per cada turista que ve aquí consumeix molts serveis i a canvi la remuneració que dona veiem que són de les més baixes que ens podem trobar, ja que el nostre model turístic està basat justament en el que venim continuant, el que deia al principi, des del franquisme fins ara. Turisme barato i turisme que pot aquí venir a fer el que sigui. A nivell econòmic tenim això. A nivell social, quan parlem dels municipis de Vilaseca i Salou, moltes de les coses que ens queixem és d'allò de hi ha molt poc associacionisme, hi ha molt poc teixit popular, hi ha molt poc... Bueno, si mirem en el model econòmic en el que estem endinsats, és una cosa més normal.
si el municipi de Salou passa de tenir 26.000 habitants a l'estiu a tenir-ne 200.000 o 300.000, aquests 300.000 fan vida a Salou durant uns dies i després el que es queda durant la resta de l'any 26.000. Les xarxes, les connexions que hagi pogut fer la gent que porta allí, que està allí durant molts mesos, aquests 26.000, moltes de les xarxes que hagi fet seran amb moltes d'aquestes persones dels 300.000, que quan se'n van ja se'ls van aquestes xarxes. Per tant, ja es queda una individualització i una atomització que és molt difícil de revertir sense una consciència cultural i un moviment popular molt fort que no el teníem abans i per tant és impossible que sorgís ara entremig de tot això. I un dels temes que estan més de moda ara, veiem a Valls, aquests dies que es parlava tant d'inseguretat i de problemes d'aquest calibre, veiem que a Salou també cada vegada també es parla més sobre la inseguretat, sobre que els turistes m'aparquen aquí, els turistes m'aparquen allà. Socialment, quan tenim una societat tan atomitzada i tenim un model turístic que l'únic que incentiva és venir, consumir i marxar, el que tenim és que la criminalitat també té un cert augment. I últimament s'està començant a estudiar, i sobretot ara fa poc es va fer una càtedra a Gran Canària, sobre la criminalitat relacionada amb el turisme massiu. El turisme massiu el que ens aporta són persones que estan poc connectades amb el territori i per tant el respecte que tinguin cap aquí serà nul, absolutament. Aleshores, qualsevol cosa, o sigui, són persones, moltes de les persones que venen amb aquest turisme de masses és no tinc por a qualsevol conseqüència perquè he vingut aquí, he gastat poc, si una multa, mira, com que tampoc m'he gastat poc, tampoc m'importa i d'aquí no res me n'entorno a anar i per tant no tinc cap relació amb el que estic aquí. Aleshores, això el que produeix és un lleuger augment de la criminalitat i sobretot de la sensació d'inseguretat de les mateixes persones que hi viuen. Perquè també, a nivell més individual, les persones aquestes que estan durant tot l'any tenen que, durant l'estiu, veus carrers plens de vida, carrers plens de gent, bueno, dir-li vida perquè veus moltes persones pensant, com hi ha molts éssers vius aquí. Vale? Veus molta gent i aleshores la sensació d'inseguretat, potser durant el dia, mentre vas aquí, mentre vas allà, és molt menor que aleshores quan passes a l'estiu i tens municipis amb una gran quantitat de vivendes, totes buides, on gairebé vas pel carrer i pots anar sol durant tota una tarda perquè no t'hi trobes ningú. Aleshores això també és un dels fenòmens que fa augmentar el sentiment d'inseguretat de molta gent d'aquests pobles. Si miréssim realment les dades, podríem trobar que, per exemple, en les èpoques baixes de turisme, la criminalitat és molt baixa. Aquí a Vilaseca, per exemple, o a Salou, la criminalitat no és alarmantment alta, inclús diríem que és baixa en comparació amb altres llocs de la península o de Catalunya mateix. El problema és que la sensació d'inseguretat és més alta, tot i que els crims siguin més baixos, ja que hi ha aquest sentiment de desarrelament que produeix que no te sentis gairebé segur o no et sentis del lloc d'on ets. I dintre d'aquest context, una miqueta més genèric sobre el model de turisme que tenim a Catalunya i que ens està anant tan bé, com podeu comprovar, perquè aquí a Vilaseca tenim de tot i a Salou també tenen de tot i estem fantàstics, aleshores ja vinc a parlar de la problemàtica més concreta de seguir amb aquest model. A nivell de curt termini, a nivell més municipalista, o què podem fer als municipis davant d'aquests problemes, la cosa està molt clara. Reducció de l'oferta turística. És a dir, que les places que hi ha ara mateix d'hotel o d'allotjament turístic es rebaixin. Oh, però és que això és molt difícil. No és tan difícil. Ara mateix els municipis tenen les competències en urbanisme. Per tant, amb aquestes competències els dona peu, per exemple, el que vam fer a Barcelona amb el PEUAT, que era un pla per reordenar els allotjaments turístics. Què es va fer amb aquest pla? Tot i que el va fer la senyora Ada Colau i té unes mancances bastant sèries perquè al final enfrontar-se al lobby turístic doncs, no li va agradar gaire, aquest PEUAT el que feia era limitar directament l'oferta d'hotels. És a dir, si un hotel tancava per qualsevol motiu, en aquell mateix lloc ja no es podia obrir. Aleshores, ja són 100-200 places d'hotel que perds.
100-200 places que ja no poden estar ocupades per turistes. Per tant, d'alguna manera ja comencem a regular. Altres maneres de regular-ho tenim atacant directament els allotjaments turístics il·legals. I que, desgraciadament, aquí la Pineda i Salou, a través d'Airbnb i altres plataformes, és un problema realment gran. Atacant directament amb una regulació molt estricta i amb unes inspeccions molt estrictes, també podem reduir aquesta oferta turística. A nivell a llarg termini, el que voldríem sí que seria un turisme basat en les relacions d'igualtat entre residents i visitants, que fomenti el coneixement i la realitat social. Una oferta pública no limitada, és a dir, que el sector públic s'endinsi i comenci a tenir el control directe sobre certs sectors turístics. Que no ens limitem, ara mateix tenim una visió molt tancada dels serveis públics i el que precisament a llarg termini el que podríem tirar és que directament hi hagi hotels o restaurants controlats per la classe treballadora del mateix municipi, entrar directament en aquest sector, sempre buscant un impacte ambiental mínim i sense activitats extractives. Aquest seria a llarg termini. A curt termini el que ja podem fer és començar a limitar l'oferta turística perquè serà l'única manera de començar a revertir el model econòmic aquest en què estem abocats. I ja per acabar, per fer una pinzelladeta final sobre el que us comentava de la celebració aquesta tan maca que tenim avui, un dels problemes que ens trobem ara mateix és que qualsevol govern, qualsevol persona que estigui dintre dels ens públics, l'únic que fa és augmentar aquest model turístic i aquest model econòmic. L'exemple més clar és que aquí entre Vilaseca i Salou tenim els terrenys del costat del Port Aventura que s'hi vol construir el macrocomplex de Hard Rock. Va començar fa 10 anys i fa 10 anys s'anunciava una cosa que era totalment monstruosa comparat amb el que és ara. Perquè sí, només a nivell d'hectàrees, el que venia a ser el Barcelona World era literalment agafar Las Vegas i posar-les aquí, amb 6 casinos milers i milers de places d'hotel i milers de totes les externalitats que tindria. Ara veiem que a través dels anys ha sigut una cosa que ha quedat parada, ara sí, ara no. Després, gràcies al treball de la plataforma, es va poder retirar el primer pla director urbanístic que es va presentar i ara intentarem tombar el segon que estan presentant. I aleshores teníem el projecte de Hard Rock, que bàsicament ve a ser un macrocasino dels més grans d'Europa, amb un seguit de macrohotels i un seguit de serveis que l'únic que farien serà augmentar, seria com l'exponent més gran del model de turista individualista i atomitzat que estàvem parlant. Perquè és tot un espai que un turista pot venir directament des de l'altre punt del món, podria venir a l'aeroport de Reus perfectament perquè també li volen donar molta utilitat, amb transport privat des de Reus fins aquí al Hard Rock, i llavors es podria passar perfectament una setmana, dues setmanes o el temps que fos necessari sense sortir del recinte. És a dir, serien persones que estarien totalment aïllades de tot el que hi ha a la zona, per tant, o sigui, realment allí el que es planteja Hard Rock és que hi hagi no només hotels, hi hagi cines, hi hagi centre comercial, hi hagi teatres, hi hagi restaurants, hi hagi tots els serveis que una persona pogués necessitar en la seva estada turística. Aleshores, això l'únic que fa és que les externalitats augmentin encara més. És a dir, una persona que no ha vist ni l'ocell que està al poble, gairebé, l'aigua que gastarà serà molt més gran que una persona que realment s'hi ve aquí i tingui mitjanament consciència de la zona. L'electricitat que gastarà, els serveis que utilitzarà. Aleshores ens trobem davant d'una problemàtica que ens afecta aquí directament a Vilaseca i Salou perquè ens ho volen posar aquí. Però és una problemàtica del camp, de tota la província i de tota Catalunya. Tota l'aigua que necessitin aquests turistes d'algun lloc l'haurem de treure. El riu Siurana està prou sec i poca aigua d'allí podrem treure. Haurem d'anar a veure. Tornem als trasbassaments. Necessitarem electricitat. I haurem d'anar una altra vegada, haurem d'anar a la Terra Alta i començar a fotre plaques solars, molins i una mat ben gran des d'allí fins aquí perquè ens porti l'energia. Necessitarem també molts serveis que ara mateix no tindríem. La carretera mateix que ve, amb aquesta manca de transport públic que hi ha precisament a Salou i en aquella zona, tots els turistes hauran de venir d'alguna manera, com no els portin en helicòpters i jets privats, que tampoc ho descartaria.
serà un altre problema més de mobilitat aquí a la zona. Aleshores veiem com al final, agafant i resumint-ho tot una miqueta, venim de problemes molt concrets, no? Venim de les vivències més personals que tenim, no? Per exemple, el turisme, però si comencem a fer un zoom cap a fora, veiem que aquests problemes que tenim aquí no només són problemes de Vila-seca o de Salou, sinó són problemes que afecten a tot el territori, afecten a tota Catalunya i afecten a tota la classe treballadora d'aquest país, que l'únic que veuen amb aquest model econòmic és com les elites cada vegada s'enriqueixen més i cada vegada exploten més a la classe treballadora, i la classe treballadora amb uns sous més paupèrrims i una sensació i una realitat de pobresa cada vegada més evident. I fins aquí ara donaria pas a la Laia. Vale. Bueno, són 11, jo intentaré que duri 10 minuts. No crec que me n'en surti, m'aneu avisant perquè d'això. A més a més, abans m'he explicat d'excusar el Miquel Anxo, que no ha pogut venir per uns problemes que ha tingut, doncs, personals. I bé, bueno, ells comentaven com dues lluites, no? Com més concretes, o dos exemples de com s'exemplifica tot, que tenim com molt propers. I amb el Miquel Anxo ens havíem preparat com... Bueno, les nostres dues intervencions estaven molt lligades de la mà i, per tant, intentaré fer una mica de pinzellada també de la seva part. No sé si me n'en sortiré, o sigui, el meu ordre mental canvia, per tant, bueno, em disculpo d'avançada. No vull fotre com molt la xapa, però com la primera part serà per situar més en un àmbit com més teòric, si és que se li pot dir teòric, el plantejament de l'esquerra independentisme davant de l'ecologisme, i per poder situar aquests dos exemples, que a vegades pensem en ecologisme i pensem només en fulles d'altres verds, i com tot té una relació entre doncs, el sistema econòmic, les activitats econòmiques, socioeconòmiques, etcètera, etcètera, no? I llavors, com una segona part, anant una miqueta més al gran, d'anàlisi de conjuntura, ells han fet molt local, però és que ja com estava avançant l'Eloi, tot això té una visió que s'expressa a nivell de principals, s'expressa a nivell de països catalans, que és una cosa que ens permetrà parlar també de construcció nacional, ara que estem, no, a un parell de dies de l'11 de setembre, i com l'ecologisme també ens ajuda a construir el nostre país i a parlar d'independència, no només les proclames de dintre de parlaments, no, sinó la construcció en si mateixa. I després, bueno, algunes claus, algunes coses concretes que ja us avançaré, si no estaré més rato xerrant d'això que no pas fent-ho. Val, ecologisme és lluita de classes, era el títol de la xerrada. El títol més fàcil és ficar ecologisme sense lluita de classes no és jardineria, típica frase que ara s'està ficant com molt de moda, que ja no sé ni qui l'acaba dient, perquè està parafrasejada per molta gent. I és que estem en un moment en què és evident que hi ha una crisi ecològica, a més va sumada amb la manca, bueno, amb la crisi energètica, que hi va molt de la mà per la relació d'extracció de petroli, de no sé què. No em ficaré a entrar en detall dels mecanismes de tot plegat, perquè no soc experta, no? Però com tot això va lligat, escassetat energètica, crisis econòmiques per aquí, guerres per allà, no sé què, no sé quantos, estem en un fregat, que el que ens ve a dir aquest fregat és que el capital s'està reorganitzant i s'està, doncs, reassentant. Perquè mentre nosaltres veiem en el curt termini i en el mig termini com la crisi climàtica o la crisi ecològica que estem ens posa en alerta que puguem viure el planeta, o sigui, el concepte de vida, podrem continuar vivint el planeta si es modifiquen la manera que té de comportar-se, si podem viure sense els mateixos recursos, si doncs, aquests esclafits hi són cada dia, podrem tindre plaques solars, si els esclafits ens rebenten les plaques solars, llavors això de la transició energètica, no? Vull dir que estem en un moment com de molt de caos, que les persones ho veiem amb molt de caos, però si una de les màximes també té el capitalisme, el sistema en què vivim, és que s'ha d'adaptar. El capitalisme s'ha d'adaptar a nivell de sistema econòmic. Ja veurem si el capitalisme se n'en surt per poder sobreviure a tot aquest desafiament del planeta, no? Això encara no ho sabem. Continuant parlant de capitalisme bàsic, no? En què es basa? En explotar, com tu ara estaves parlant de, no? De l'explotació de les treballadores, per una banda, bueno, i tota la dinàmica del capital, de produir més, financiarització del capital, sempre la idea aquesta, no? Capitalisme és igual a més, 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 més. A costa de què? De les treballadores?
però també a costa del planeta, perquè la nostra economia també s'ha sustentat precisament en l'extracció de recursos i una de les que més ha manat precisament i de les que més condiciona la nostra economia és la petrolera, no? Tot això que acaba afectant que les dinàmiques mundials, tant econòmiques però també de la sostenibilitat del planeta, dels ecosistemes, etc., doncs estiguem en el moment que estem. Vale. Dit això, la catàstrofe ja la sabem tots, el capitalisme, com deia abans, senzillament el que s'està fent és reorganitzant perquè les crisis que provoca ell mateix, les utilitza per sortir-ne més enfortit, o almenys això és el que hem vist fins a dies d'avui, i per tant doncs, aquesta crisi ecològica o això que estem posant sobre la taula que ja ve i que ell ja fa, aquí dic ells, així en termes genèrics per no allargar-me molt, no? Perquè això ja és una cosa que fa anys i dècades que està sobre la taula, no sé, fa 40 anys que es fan doncs, les cimeres, la de Kyoto, el manifest dels anys 70, no sé què, vull dir que tot això que està passant ara és una cosa que fa 50 anys, que, bueno, 50 o 100, si ens fiquem a rascar, que està projectada, no? Clar, ara mateix ja estem en un moment en què hi veiem la necessitat de l'actuació immediata, perquè ens hi va la vida, literalment, la vida com l'entenem, però per altra banda tenim doncs, el que estava comentant de la reorganització i de l'aprofitació de la situació perquè el mateix capitalisme no se'n puguin sortir. Davant d'això, com ens hi fiquem? No? Quines alternatives hi ha? Com es construeixen unes alternatives? Podem sortir d'aquest forat on estem? Sí, el que passa que hem de llegir una qüestió que ens està, i no crec que aquí ens estiguin cegant, però sí que doncs, a nivell mediàtic o d'hegemonia cultural i tot plegat, sí que s'està posant molt sobre la taula, que és la idea aquesta del capitalisme verd. Nosaltres li podem dir així com greenwashing, a la idea aquesta de que hi ha un capitalisme que el mercat, doncs, com que, jo què sé, com que el turisme no funciona, doncs no ficarem al Hard Rock, i per tant el mercat per si mateix, com que és impossible, doncs ja s'anirà ell mateix organitzant, ja baixaran els preus d'aquí, ja invertirem en allà perquè puguem seguir amb el mateix sistema, o fins i tot aquesta idea, gràcia de la tecnòcrata, no? De que no toquem cap fonament del sistema capitalista en si mateix perquè si no, no hi ha competència, si no, no hi ha no sé què, no sé quantos, i per tant no arribarem a poder afinar la idea de que no arribarem a treure, o sigui, nosaltres mateixos ens en sortirem perquè a través del lliure mercat, de la competència, no sé què, no sé quantos, podrem aconseguir tenir doncs, mecanismes nous de tecnologia, noves fórmules, aconseguirem treure una energia verda, més verda que no sé què, no sé quantos, perquè el capitalisme en si mateix se n'en surt amb això. I llavors tindrem una solució, resulta que en dos dies inventarem doncs, la roda del cotxe. I això sembla que no és així. El problema està que ara mateix, bueno, tot això ho lligo perquè estic com intentant fer el salt i tornant-hi, perquè ara mateix tenim per una banda els grans capitals, i qui diu grans capitals està dient també els mateixos estats, o més que estats, perquè els estats cada vegada estan més lluny de sobirania, amb tots aquests organismes internacionals, digue'ls i fons monetaris, digue'ls i exèrcits d'Estats Units, digue'ls i tot allò que té poder, que nosaltres ni veiem ni gairebé ni sabem definir, ja tenen una miqueta de marcat pel camí. I aquest camí marcat s'expressa molt diferent als llocs i es pot anar desengranant. Com el desengranem ara mateix a la situació d'Europa? O sigui, aterrem-me a la Unió Europea. Clar, tenim la crisi ecològica, però també tenim crisi econòmica, que va una de la mà, perquè s'acaben els recursos, s'ha de canviar la manera de tindre una activitat econòmica, perquè clar, no podem funcionar igual perquè no hi ha no sé què, posar el preu del petroli, tal, no? Clar, dintre d'aquest mapa, i a més, esclat de la pandèmia i encara hi ha una mica més de reguitzell, ens trobem amb la màgica solució de la troika en forma de fons europeus. Què té a veure això amb l'ecologisme? Els fons europeus es venen bàsicament com a grans solucions
per portar l'energia verda i per fer una transformació digital. És a dir, mentre la població estem amb les dents aquí, perquè bé, veiem que d'aquí 20 anys no podrem viure de la manera que vivim, allí ens aporten la gran solució a través d'uns fons europeus, perquè clar, és l'enganxe, no? Vale. Transició energètica, transició verda, ui, crisi energètica, ui, ecologisme... Va, ja ho tenim allà ficat. Què vol dir això? I per què parlem de sistema capitalista aquí? Pues molt senzill. I per què parlem d'independència? I per què parlem de sobirania dels pobles? I per què després parlarem de països catalans? Molt senzill. Tenim tots aquests organismes, entre cometes, internacionals, ara mateix li dèiem la Troika, que dissenya un pla perfecte perquè la inversió pública se'n vagi cap a les mateixes empreses de sempre, que són, a més, les empreses que ja tenen capital per invertir, però ens donarem més, per fer tota aquesta transició energètica. Perquè doncs ara doncs, agafin i diguin, mireu, reconvertirem la indústria turística perquè serà més verda, perquè la farem digital. I ara tindrem les grans cadenes hoteleres reconvertint. O sigui, tindran capital financer, perquè amb els seus diners ja faran el que vulguin, però no capital financer, serà per dinamitzar interiorment doncs, les seves estructures. Clar, ja tenen allà un capital financer. Però el que és més visible és tot el tema de les renovables. Mentre tenim unes legislacions a l'estat espanyol, a Europa, que no permeten que tinguem cooperatives d'energia, que els estats no inverteixen en generar les seves pròpies no, estructures i que siguin les propietàries de les línies o de la producció, etc. Tot això a nivell d'estats ho tenim capadíssim. I qui té la solució? Pues, bueno, tenim les empreses energètiques que ja tenen capital inicial, que abans, per exemple, aquí cas paradigmàtic, entre cometes paradigmàtica de l'estat espanyol, no? d'Endesa, que doncs, va ser pública en el seu moment, no? i ha generat tot el seu capital, doncs ara, a través dels fons europeus, com que Endesa pot dir que té equips milions per fer una inversió, bueno, doncs mira, tu en tens 10 més els 10 dels fons europeus, va, ja en tenim 20, per tant tu continues tenint el monopoli o l'oligopoli de les energètiques i ara el tindràs més bonic perquè el faràs bé perquè faràs tantes vies no, de comunicar, bueno, tantes mans o tantes plaques o tants molins continuaran sent teus i nosaltres ja no hi pintem res. L'elecció d'això dels fons europeus és com l'exemplificació concreta de que podem anar fent petites propostes, políticament podem dir doncs volem que hi hagi això, volem que no hi hagi l'estació aquí, volem l'estació d'aquesta manera, volem que el Hard Rock s'elimini. Sí, volem, o sigui, en el curt termini podem utilitzar tot això per generar un discurs perquè es vegi el sentit comú, però a la pràctica, qui té el poder per dissenyar totes aquestes coses que se'ns escapa de les mans? I si se'ns escapa de les mans, qui està generant com aquesta cosa tan bàsica com el que comentaves de podem, sisplau, planificar que hi ha el Camp de Tarragona per ficar bé la línia? A Endesa què li importa la planificació que hi hagi? Endesa anirà a buscar el camí més recte, per ficar un exemple fàcil, o anirà a buscar el gran centre de producció i no anirà a buscar que els guiaments li arriba una línia de... no sé, o de... No, estic barrejant llum amb trens, no? Però l'expressió és la mateixa. A qui li interessa, el gran capital, qui li interessa? Que això sigui un servei per a la població o senzillament volen treure el màxim rèdit? Volen comprar les terres que siguin més barates perquè construirien la línia de tren? O vol les terres més barates perquè ficar-hi la línia de mar? Quines són aquestes terres? Les que no estem cuidant perquè estem aprofitant el turisme en comptes d'aprofundir doncs, en tenir un sistema alimentari de sobirania treballat a la terra que tothom, no? Vull dir, el sistema urbs i poble. Tot plegat ja com, necessitem trencar amb aquesta idea de que amb les petites demandes aconseguirem. Això no vol dir defugir de les petites demandes, perquè efectivament ens permeten arribar amb el sentit comú i desglosar-ho, o sigui, en cap cas estic dient això, però sí que cal poder dibuixar una contraproposta al sistema capitalista que s'està ara mateix, amb l'exemple d'Europa i a nivell macro, s'està tornant a reorganitzar, té una crisi, però aquesta crisi ens sortirà més forta perquè està reinvertint en qui ara mateix ja té els mitjans de producció, per tant, nosaltres en quedem totes fora. Ja m'estic allargant. Amb tot això,
Tallarrani, no? Vale. No, només poso com un parell de coses sobre la taula, perquè crec que són conceptes que són molt importants de tenir com de marc i me'n vaig a lo concret per no donar-li 30.000 toms. Hi ha una qüestió, que és la qüestió al final del valor, el valor d'ús, el valor de canvi, el valor monetari. No entrarem en teories de conceptes en si mateix, però sí que si ara estàvem fent una crítica al sistema capitalista i aquí pensa que amb polítiques de miques en miques podem sortir d'aquesta crisi, necessitem situar coses molt concretes, que és hem de parlar, perquè hi ha alternatives, hi ha gent que està plantejant alternatives en tot plegat, no? I ens trobem alternativa ecosocialista, ecofeminista, ens trobem gent que a través de les petites accions podem canviar el món, no? Hi ha com moltes teories que ara no dibuixarem, però sí que hi ha una qüestió que s'està mostrant molt sobre la taula ara mateix, que és el decreixement. Ara, típic, sobretot la gent de la CUP, aquests cupaires que voleu anar amb bicicleta pels llocs i tot tornar de pedra i no tenir calefacció, no sé què, no sé quantos, no? Clar, quan estem parlant de creixement, no estem parlant de creixement perquè no hi hagin d'haver fàbriques, no hi hagin d'haver cotxes, no hi hagin d'haver avions, no hi hagin d'haver no sé què, no. El que hem de fer és canviar la manera de pensar en com hem de viure, perquè si no canviem la manera de pensar en com hem de viure, quin és el valor de les coses, la societat què ve a fer? El valor és el monetari o el valor és el de les... El valor és que jo pugui fer el menjar perquè després tu puguis anar a treballar. El valor són les hores o el valor és el valor monetari? El valor és que jo pugui anar a fer turisme a l'altra punta del món, o el valor és que jo pugui tenir cultura i pugui conviure amb les meves companyes i pugui treballar 4 hores, estudiar-ne 2, riure en 30 i tenir cultura? O el valor és precisament el que ens ha portat amb tot això de les patrulles, tot això és tenir béns de mercat i béns de consum por doquier que no serveixen a la pràctica per res d'aquestes qüestions essencials que són les que busquem posar l'alliberament de l'home, no? Vull dir, on està el valor? Nosaltres això ho hem d'anar situant. Ho hem d'anar situant en aquests espais, ens permet anar-ho situant, però realment cal poder plantejar l'alternativa aquesta, que... Bé, ara ja m'estic liant, perdoneu. Me'n vaig de mare. Tanco aquest tema perquè si no m'aturaré tots amb moltes coses i agafo el del turisme i agafo dels trens. No és atzar que a les costes dels Països Catalans ara mateix hi hagi turisme i com això està lligat amb el model econòmic i com això està lligat precisament amb aquests poders que troiques, que ara li posem aquest nom, però no, que al final doncs és qui té tots els mitjans de producció o capital financer ara mateix, el 2022, el que maneja és el capital financer. Si ens adonem amb tot el que comentaves tu als anys 60, 70, per què hi va haver una aposta pel turisme? L'aposta del turisme era perquè era més barata, però més barata en comparació a què? En comparació a que també hi havia, i sobretot si ens anem als 70 és on hi ha l'aposta més forta, és que venim de les guerres mundials, necessitem reordenar una altra vegada l'economia, ara amb els fons europeus, llavors amb tot el repartiment del capital a Europa, on qui tenia pes i poder? Alemanya i Estats Units. I Anglaterra. Alemanya i Anglaterra decideixen ells tenir una economia productiva, poder produir, l'economia productiva té un valor per sobre de l'economia basada en el turisme, perquè el turisme en si mateix no té valor. Què enganxa i què genera producció i què és el que genera sobirania? Jo si tinc, jo si produeixo, jo si tu no tens, mira, jo et vendré a tu els cotxes i vindré a fer turisme al teu lloc. Tu dependràs de comprar-me els cotxes i dependràs de que vinguis a fer turisme aquí. O sigui, el valor de tot plegat és contradictori. Llavors, al sud d'Europa, l'aposta pel turisme no només és perquè el sol i platja és molt bonic, sinó perquè hi ha tot un capital, hi ha totes unes grans elites econòmiques i polítiques que decideixen aquesta aposta. I això s'expressa, sobretot, i si mirem a nivell d'estat espanyol, després de la dictadura, puja única i exclusivament la costa dels Països Catalans. O sigui, on hi havia un teixit productiu fort
entre cometes, durant la dictadura no, però on hi havia tot un teixit productiu en comparació amb la resta de l'estat espanyol considerable, aquí al País Basc sobretot, resulta que l'aposta desarrollista franquista és el turisme. Ens estan traient sobirania amb això. I així està continuant. Llavors, sí, sí, hi ha un article molt interessant de RAN, un podcast de la Marina Alta, que precisament explica que nosaltres aquí al camp tenim aquesta concreció, però si tu te'n vas de tota la costa de baix d'Alacant, és que allà només hi ha cases a primera línia de costa, a primera línia de mar, vull dir, no hi ha absolutament res més que això, i la gent d'allí o viu del turisme o no viu, no? Uau, viu del turisme o no viu? Anem a pensar, què va darrere d'aquest turisme? No només és el sol i platja, sinó que és tota l'expansió i tota la injecció de capital que hi va haver, sobretot alemany, en aquell lloc, llavors, que continua diferent, per poder construir. Llavors, amb tot això, tanco. Només com tres idees. A nivell local hi ha unes lluites en concret, però el que ens cal és poder tenir poder per planificar econòmicament i poder canviar la idea aquesta del valor de les coses i planificar, i sobretot a la contra, perquè hi ha molta, no, la idea aquesta molt de que el socialisme, les experiències socialistes, les experiències de planificació econòmica, igualment els anys tal, qual, no sé què, continuaven sense tenir en compte l'ecologisme, sense tenir en compte les emissions, tal, qual. Estem parlant d'unes experiències en uns moments concrets. En uns llocs concrets que necessitaven lluitar contra altres potències mundials per poder tenir la seva pròpia sobirania, no ho estic justificant en aquest sentit, senzillament és un context diferent. I per tant hi ha molt la idea aquesta de que la planificació econòmica única i exclusivament el que busca és continuar creixent i per tant generar molta més indústria i per tant ser sobirans amb això, no. El que cal és planificació econòmica, sobretot arrelada en el territori, perquè puguem veure allí on estem, què necessitem i conviure amb això que necessitem i amb això que tenim. Si no tenim, no ho sé, si no podem tenir cada 10 anys un ordinador, estic fent un exemple molt populista i que segurament després diré que no he fet aquest exemple, però si no el podem tenir, generem mecanismes perquè no necessitem tenir això cada 10 anys. No? És com l'exemple tonto i que després me n'arrepentiré d'haver-lo dit. Llavors, això com una qüestió important. Després, la qüestió dels discursos de l'austeritat. Ara mateix, amb tot això dels fons europeus, després que hi hagi aquestes inversions de capital que s'aniran a les mateixes empreses de sempre, que són les mateixes que contaminen, que són les mateixes que no ens deixen planificar l'economia perquè ho fan allí on volen i on els surt més a compte. Importantíssim. Després d'això vindran 10 vegades més retallades, perquè això és la mateixa recepta que vam tindre el 2006 en la crisi econòmica, que també hi van haver uns quants bonos, com ara estan retornant els bonos, doncs retallant per tots els serveis públics. Per tant, importantíssim. Vindran temps molt més difícils i necessitem que no hi hagin, discursos d'austeritat. Perquè això, què vull dir amb això? Que aquesta crisi, aquesta solució que ens estan manant els de dalt, no la podem tornar a pagar nosaltres. I per tant, en contra dels discursos d'austeritat, posar tot això al centre, ens podem poder generar una alternativa i poder situar on està el focus, que no és en lo concret, sinó que és en lo general. I tanco. No és en lo concret, és en lo general. Si no articulem lo concret, no articularem res en general. I la gràcia de totes aquestes lluites que hi ha al camp, a Cambrils, a Salou, a Vilaseca, la sort, entre cometes, sort que tenim, és que a nivell nacional de Països Catalans es poden articular. Perquè és el turisme, és a nivell de tot el litoral, de tots els Països Catalans i Mallorca. Hard Rock, el port de Tarragona amb ara els meus creuers, tot el que s'està empatant a Menorca de tot autopistes per poder-ho connectar tot, tota la zona de baix d'Alacant, turisme. Estem dibuixant la planificació econòmica dels Països Catalans, estem pensant com, què és el que no volem i cap on anem, i també en una clau ecologista i de defensa de la terra. El tema de les línies de molt alta tensió. Tots els Països Catalans intentaran, o sigui, el que estan projectant és que siguin la porta d'entrada cap a Europa per la distribució de les energies, més les energies verdes, perquè es posaran aquí amb això de l'hidrogen verd, que al final és una fàbrica d'hidrogen verd. Què vol dir? Que amb energia verda
farem que l'hidrogen faci més energia. Per tant, necessitem tot al voltant del camp de Tarragona o del camp que estigui ple de plaques. Vale, llavors això és verd, no és verd, ens estem patant els camps de conreu, no tenim sobirania. Què passarà quan hi hagi una altra pandèmia? I totes aquestes dinàmiques de capital. O sigui, en aquests dos sentits, si unim lluites, si aconseguim que la gent de Salou pugui treballar amb la gent d'Alacant, amb la gent de Tarragona, etcètera, etcètera, i puguem articular al voltant de tot això una lluita forta, podem aspirar a que hi hagin molts més canvis cap aquí. Però sí que hi ha una qüestió, i tanco amb això, que el que sí que ha de posar sobre la taula l'ecologisme és l'internacionalisme. Perquè parlem, ara hem parlat d'Europa i dels països catalans, però qui surt més perdent són els països del sud global, a qui nosaltres hem estat expoliant absolutament tot, i ara els hi farem tornar a pagar tot. Perquè si ara ho veiem, la tonteria del capital financer fa 10 anys, o no, fa, ara ja són 30 anys, que hi ha tot els intercanvis de les emissions. Per ser més verds, a Espanya només podeu fer una tona d'emissions de CO2. Al cap de 2 anys ja hi havia lleis que permetien, si Espanya fas una tona de CO2, pots comprar els bonos de, no sé, de Burkina Faso, perquè com que no en fa cap, doncs jo mercadejo amb les teves tones i per tant jo puc ara no fer una, en puc fer 6. I també des de Burkina Faso tampoc es pot desenvolupar l'ecofeixisme que ens trobarem perquè a l'Àfrica no hi haurà ni aigua ni hi haurà res, i com totes aquestes dinàmiques a nivell internacional necessiten una solució global i necessiten un moment diferent. I això podem fer lluites locals o fer internacionalment o no ens haurem sortit. Bueno, ho deixo bé. Sobre aquest model econòmic, però no sé si t'entrarà en un format, ens refereix al que estan desmuntant a l'educació pública. Perquè vius en un territori que no necessita tindre, no tenéssim que tenir professionals ben formats, perquè no hi ha indústria, el que els acabés és turisme. Llavors, quina educació necessites oferir a la població? No necessites oferir més que una persona que estigui satisfeta amb un salari amb el seu baix, que farà de cambrer o que netejarà les habitacions. Vale? I amb això desmuntes tot el sentit crític i tot el que està passant arriba, vale? I és el que s'està fent ells, que és el que està definint el de la cultura. Hi ha una qüestió aquí, per tot això de l'hegemonia de la cultura i què, i els discursos i com ens en centrem en tot, bueno, tot això de com se diuen, els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Sí, això amb educació segur que et sona. No, perquè ha aparegut ara aquí. Ah! Apareix el d'ODS, el Desenvolupament Sostenible. Sí. Totes les matèries ja tenim ODS. Ja tenim un sistema de reproducció d'idees, no? I que l'escola també ho és, però que clar, si si a nivell europeu, perquè és a nivell europeu, es fa una aposta i a més està centralitzant currículums, o està centralitzant tot a nivell d'educació també, ara, doncs tot això d'objectius de desenvolupament sostenible per justificar aquesta falsa transició energètica i per justificar aquestes falses solucions a la crisi ecològica, es traslladen a través dels objectius de desenvolupament sostenible que els fan estudiar, com si hi hagués una solució dintre del sistema per poder capgirar la situació. Sense donar-te contingut, sinó simplement donant-te idees. Ah, exacte. És el que es basa. Donar idees que te deixen ahir, caure, que poden treballar amb els alumnes, sense haver treballat contingut. Sí. Ara, per Twitter veia una tercera professora i fa material per més professors perquè el facin a les aules, i dic, com treballem els ODS? Perquè ara és obligatori treballar els ODS. I tenia una llista d'activitats i d'exemples que et parlava de l'aigua, i la fitxa del tema de l'aigua era una fitxa amb el nom de... Bueno, hi havia allí Akbar, no? Akbar, qui és Akbar? Clar, dius, com pot ser que tu vols ser la profe més progre i m'estàs parlant dels ODS perquè sí, perquè canviarem el món? Akbar, clar. És aquest mecanisme que és, bueno, l'educació cada vegada més, vull dir, l'estem traient de la idea, del concepte, del valor de què hauria de ser l'educació. I els llocs on hi hagi menys, no? Els llocs on l'activitat econòmica sigui de menys necessitat d'aprofundiment educatiu, doncs encara s'ho menjarà el doble i més. Però en essència és el mateix, perquè si a les escoles només hem d'anar a aprendre a fer una feina, és igual quina sigui, perquè si totes les feines s'embarquen amb la mateixa lògica... No, és que no vas a aprendre una feina, vas a aprendre
Madrid ens heu treinat i tal, perquè després pot ser ja per ara que has de mantindre't des d'allà, els nostres pares han de treballar. Vale? Després ja farem alguna cosa per aquí, però ara t'has de mantindre allà perquè els teus pares han de treballar. I sabeu els diferents sistemes educatius, una cosa és les aspiracions de les famílies a una Alemanya, a una Anglaterra, que tenen un sector productiu, una altra cosa són les aspiracions d'una família a Espanya, que van més perduts i quan molt aspiren que el nen pugui arribar a la universitat no se sap molt bé per fer aquí. Bé, jo crec que amb això dels ODS una de les coses interessants és quan se parla, bueno, jo almenys, o sigui, jo no treballo directament en l'educació, treballo més en el lleure, quan se parla de, bueno, aleshores hem d'ensenyar els infants a fer un bon ús de l'aigua, això m'ho he trobat ara la setmana passada, que estava de colònies, i era com a graciós que ens van donar una normativa a la casa de colònies sobre com cada infant havia d'utilitzar l'aigua perquè hem de fer un bon ús de l'aigua. I aleshores a mi m'ha xocat una mica, estàvem just al costat del Llobregat, del riu Llobregat, aleshores m'ha xocat una mica de, bueno, estic d'acord, o sigui, no hi estic en contra, al contrari, estic d'acord que els infants sàpiguen el valor que té l'aigua i els cascs que és i que, jo què sé, mentre estàs raspallant els dents apaguis l'aixeta, però m'ha semblat com a contradictori, però dic, bueno, aquí estem com, no fem jocs d'aigua, la piscina allò curteta i sense gastar molta aigua, la manguera està prohibida d'utilitzar-la perquè estem massa aigua, i al costat, just al costat, tenim grans indústries que estan utilitzant quantitats ingents d'aigua del riu Llobregat, que després la deixen, per al Llobregat li passa el que li passa, que cada dos per tres tens aquí alguna fuita o tens això o tens l'altre. I al final, quan parlem de tot això, els objectius d'ODS, se parla molt en l'individualisme o en aquest sentit més de capitalisme, a veure, hem de decréixer. Bueno, en sentit general, la societat ha de decréixer? Sí, però qui sobretot ha de decréixer són els rics, no oblidem. I al final, quan parlem de turisme, fins i tot, no és el mateix. I que en general ha de decréixer el sector turístic. Estem tots d'acord, i ha de ser l'objectiu, reduir-lo, però clar, no és el mateix el que contamina tu, que t'agafes una setmana de vacances i te'n vas, jo què sé, la furgoneta al Priorat a passar una setmana, no contamines el mateix que aquell ric que ara mateix, als Estats Units, per exemple, hi ha un fenomen que s'està posant molt de moda de criticar tots els rics que utilitzen els seus jets privats per fer 10 minuts de recorregut, 15 minuts de recorregut amb els seus gestos privats. O sigui, al final, de créixer la societat, sí, que ha de créixer absolutament, que és el rics, de créixer fins al punt que no siguin rics i que els diguem els propers. Dues coses. Una, no sé si m'ho veia la roda de premsa de fa dos dies del Paris Saint-Germain, que ell va preguntar als futbolistes si voldrien anar en tren per França, amb TGV, vull dir, no amb personal. I se va començar a riure, però jo que he d'anar en tren, té una punta a l'altre del país, potser té 4 hores de tren, a quin nivell, és curiós. I l'altre, quan parlaves abans, sobre el tema de la criminalitat i el turisme massiu, a Salou fa alguns anys que dona un fenomen, que és que hi ha gent que ja no venia a hotels, hi ha joves que ja venen al seu vehicle, dormen al vehicle, per tant, no deixen les seves dades a cap lloc, i si una nit tenen una baralla, no els importa pegar-se amb qui sigui, perquè el cotxe se'n va. I no estan fitxats a cap hotel. I això està passant molt des de fa 3-4 anys, sobretot joves francesos del sud de França que venen, els és igual perquè no estan fitxats en lloc, dormen al cotxe o dormen a la platja, però les festes emborratxen. Es porten d'hòstia o qui sigui i s'apiren i no tenen cap rastre i no es poden detindre perquè no sap qui són. I això està passant des de fos quants anys. Això fa que tu és un massiu, saps que, bueno, m'ho dono igual, tens molt barat, aquest sí que és molt barat, aquest no gasta ni a l'hotel. I és un altre fenomen que s'està donant. Una pregunta, quan és dels efectes no se'n sap? Jo sempre m'he preguntat, però també quantificacions de recursos públics, perquè a penses estètics que han d'haver explicat les persones nostres, multipliquen i sabeu les poblacions de l'Utran, és un tipus de la població dels tímidos. En cap, l'aigua es pot publicar, nosaltres en certa manera no ho sabem, perquè ens estan pagant a través d'impostes, perquè estem ja fent d'aquí, i tenim com a vegades que no passen sempre.
No sé si alguna manera de notificació són fetes només al respecte o... Quantificació així és difícil en el sentit que estàs tocant diversos àmbits. O sigui, sí que hi ha alguns estudis, clar, que són molt de, a nivell de mitjans i són bastant macros. Tipo, quants litres d'aigua consumeix un turista a Espanya en mitjana. Com que són dades molt macros, i aleshores sí que podries quantificar més o menys, doncs, bueno, doncs, si cada litre d'aigua de mitjana a Espanya costa de moure entre el que costa de la... quan es trobaria tot això, doncs clar, aquí sí que podries arribar a una quantificació. Però de moment, amb, o sigui, els estudis en turisme, també la desgràcia, per desgràcia per nosaltres, és que la majoria d'estudis turístics que es fan són tots pagats per senyors que, aleshores, crear una dissidència en sentit d'estudis turístics és difícil i te'n trobaràs pocs. O sigui, realment no està quantificat tot això. Pots quantificar això. Mitjana d'aigua que consumeix un turista a Espanya durant... on sí que hi ha una dada concreta és en els creuers. Cada vegada que arriba un creuer ha de recarregar. I recarrega... És que jo vaig veure un informe que tampoc no ho he dit, o sigui, a nivell... No sé d'on creien les dades, però era com un informe intern, no me'n recordo, però era que el turista utilitza 3 vegades més litres d'aigua. Ho dic així que quedo tan panxa, no crec que sigui mentida, però sí que hi havia les dades i els números de quan recarrega cada creuer que arriba a port. I clar, aquí a Tarragona doncs traurà l'aigua, perquè ara volen ampliar la terminal de creuers. I poden ampliar la terminal de creuers perquè hi ha el Hard Rock. I ara que ens queixàvem de, també de... Ja, una cosa i acabo, ens queixàvem, no?, de que aquí doncs, el recorregut del transport públic és una merda. Anem-nos una miqueta més amunt. O sigui, anem-nos a Vilaseca, esteu rebent totes les parades. No, no, però clar, jo vinc de la Selva del Camp. La Selva del Camp és un municipi de 5.000 habitants, no és un municipi de 300 habitants. Ni tram camp, ni merdes. Tenim sort que tenim línia de tren, però les Borges a Llerribons no n'hi ha. Vull dir, clar, tot aquest... Vull dir, això... ciutat... Però quines ciutats? És que no és només que sigui ciutat. Quines ciutats? Perquè Valls tampoc rep res de tot això. Rep... Arribarà a Reus, perquè, bueno, generarem aquest cordó turístic de Tarragona, Vilaseca, Salou, Cambrils, Reus, pa. Tota la resta del camp, i per això reivindico la merda de marca Costa Daurada, és una basura, perquè la marca Costa Daurada només serveix perquè aquests 4 municipis tinguin turisme, però després totes les zones d'interior hagin de ser el subproducte d'aquestes zones de primera línia. I això vol dir que en pobles com a la Febró, que viuen 30 habitants, que no tenen ni un auxil, ni una persona que els cuidi la paperera de la brossa, cada 2x3 estan rebent més gent, perquè se'n van als Gorgs i se'n van a no sé on, com a segona opció a fer després de visitar el Port Aventura o després de visitar el museu de no sé què. I què està passant amb aquests municipis, no? Vull dir, és com la marca Costa Daurada en si mateixa aporta tot això al seu voltant. Però si el que deies a nivell de número, per exemple, a nivell de reciclatge, no? És una mica treballar per continuar canviant de basura, i m'arribo jo a l'estiu, el camió de la basura del vidre, l'agafo, el carrego, són 15.000 quilos, tinc un company que ja me'n deixa un altre de buit, aquest va buidar-lo, omplo aquest i torno a omplir el primer. O sigui que en un dia fa 45.000 quilos de vidre, ¿vale? Que això és una animalada de vidre Salou. Clar, a l'hivern no omplim ni un camió, saps? En un dia, doncs hi fem tot el municipi. Sí que quan la pandèmia doncs, es va notar molt, però ara torna a estar els 3 camions, 3 a tope. I clar, és els serveis que té el municipi, ho dius tu, que acaba pagant és el municipi, no la gent que ve de fora. Saps? I clar, has de multiplicar la policia, has de multiplicar la gent de serveis de neteja, has de multiplicar tot per la gent que et ve. I és, bueno, és molt, molt de despeses. Que al final, lligat amb el que deia l'Eloi, no? De les rentes per capital més baixes, val? Diu, fa que els municipis de costa, Salou, Vilaseca, siguin els municipis més empobrits de Catalunya. I on a part, els lloguers i els pisos de compra són més cars. Perquè ara mateix, el meu bloc, on jo vaig de lloguer, en un pis que té 3 habitacions, vaig de preguntar que estava per allà de mobiliari, no sé, diu, 850 euros al mes. Un pis de 3 habitacions, eh? Això no que la gent sabia dels cobles, però... No, i si recordeu, fa 3 o 4 anys va sortir un comentari d'actualitat o una cosa d'aquestes a Eivissa,
que la gent, estava, la gent que treballava als hotels estava vivint en furgonetes perquè no es podia pagar el lloguer. Mm-hmm. I això és el que acabarà passant a Salou, si tot funciona igual. Que la gent que vingui a treballar a l'estiu no es podrà tindre pisos per viure. I haurà de viure pues, a la platja o a dintre de furgonetes. Que això és l'altra part dels arrelaments. L'Eloi va parlar que falta un teixit social perquè la feina dels turistes se van i van, però el problema no és només els turistes, és les feines precàries de la gent que ara està treballant aquí i després un altre moment està treballant en un altre lloc. És sí. Un amic, clar, més que res això dificulta el teixit social. Sí, sí. I al final també, sí. Si vas filant, al final pots filar-ho tot. I la falta de teixit social, també una altra de les coses que ens porta és la dificultat de construir les contraposicions més fortes al sistema capitalista i no de construir davant nuclis forts i potents per enfrontar-se contra el gran capital. Al final, si no coneixes els teus veïns, t'aniràs tu sol a fer la revolució. La palmadeta de l'esquena hi ha ànims perquè no arribaràs gaire lluny. Al final també és un peix que es mossega la cua i nosaltres aquí ens estem fent una cosa com minúscula comparat amb el que els grans capitalistes i el gran capital es plantegen quan han de reformar tot el sistema econòmic i ara mateix que estem en una situació de crisi i ara que s'estan en una situació de reformulació del capital, ells quan ho pensen, o sigui, potser no hi ha una persona aquí sentada en un despatx fent-ho, però totes les reunions del G7, totes aquestes macroreunions o el Círculo Ecuestre de Barcelona i el Fòrum i Foment i no sé què, tot això són persones que realment es dediquen a el mateix que estem fent nosaltres ara aquí, però des de l'altra banda hi ha un molt més potent i emportant-se unes bones quantitats. Però nosaltres aquí estem agafant un dia que mira, era a les 7 de la tarda i entre que un dona ha acabat de treballar o no sé què, o clar, ens hem pogut reunir i fer això. Que els grans capitals es dediquen literalment a pensar el nou sistema econòmic i com ens el fotran i ens l'haurem de menjar, i aquests sí que estan 24 hores, 7 dies a la setmana, i el dia que descansen segueixen fent-ho. Sí, si no hi ha res més. Sí, heu parlat de l'habitatge a les poblacions aquestes, però també, si estigués Miquelatxo aquí, parlaria de l'habitatge a les poblacions rurals. Sí. Sí, sí, i de fet, una de les coses dels fons europeus també hi haurà partit de fer coses per habitatge. I, evidentment, no s'anirà res on ha d'anar. I l'última cosa que volia dir dels fons europeus que no he explicat i que crec que pel context d'aquí és important, i és que la manera en què reparteixen els fons europeus en els estats és centralitzada. Espanya rep i gestiona els fons europeus. I per això ara mateix també tenim, no, a les autonomies una pau social dintre dels governs i poques tensions perquè necessiten tenir el camí ben plàcid perquè puguin arribar a aquesta pluja de milions entre cometes. No? Vull dir que això és un element més que el 2022, 5 anys després de l'1 d'octubre, no sé què, no sé quantos, és un element que s'ha de tenir en compte de com necessitem generar alternatives a les alternatives parlamentàries i robustes i que tinguin tot això en compte perquè els interessos de tots aquells acaben anant amb els interessos del capital per molt que puguem fer grans discursos i per molt que puguem dir vista de borràs, no? Vull dir... Moltes gràcies. Pues, fins aquí, Marc.